Jo sóc Helena, vinc de Cerdanyola, l'únic que abans d'arribar aquí he voltat una miqueta, vaig viure a Barcelona, vaig venir aquí a la Ràpita per amor, però bueno, després me'n vaig anar a Londres i va ser a Londres on amb una empostí va sorgir aquesta idea de, ostres, somiant, dèiem, t'imagines que un dia tenim un espai amb llibres i discos? T'imagines? T'imagines? I amb el confinament aquest t'imagines va ser un, ei, per què no? Jo, el meu nom és Noel Luna, la tenda la vam obrir el 15 de setembre d'aquest 2020, una temporada mica estranya. La idea de muntar la botiga i tal, bueno, principalment és la situació en la que estàvem, que no tampoc teníem molta sortida, vam tindre que inventar alguna cosa, no? Una mica més agosarada que anar a buscar feina en un currículum, però tampoc molt avui en dia, no? Llavors doncs, vam pensar que ja que teníem locals aquí a casa, doncs podríem aprofitar per a muntar alguna cosa, no? Jo soc la Josabel i ella és la meva parella Jaume. Vam començar al març, a plena quarantena, quan vam fer com us van tancar tots, jo em vaig quedar sense feina i allí vam decidir que teníem que fer algo per a viure i per a... I som molt consumidors de les Terres de l'Ebre, vivim aquí, ens agrada molt i volem viure aquí sempre i vam decidir pues, que volíem formar un projecte des de la terra, des d'aquí, i va sortir tastant molts. El meu nom és Zumber Conti, sóc el fundador de Kenxo amb la meva dona, que és Meritxell Jardí. Vam fundar l'empresa el 2015, o sigui, ara té una miqueta més de 5 anys. I bueno, l'objectiu pel que vam fundar aquesta empresa va ser perquè volíem innovar amb la cultura arrossera del Delta. La Meritxell venia de família, bueno, ve de família arrossera, quarta generació arrossers, i bueno, estava molt arrelat a la cultura arrossera, però detectàvem que tot l'arròs que aquí es feia era com molt enfocat a restaurant, podríem dir. Pues comences a preguntar, comences a mirar, i sense adonar-nos ja ho estàvem fent. Ja vam anar a preguntar a l'Ajuntament, ens vam començar a informar a nivell més legal, i bàsicament per amor als llibres, i bueno, i els discos, però aquí el meu regne són els llibres i és un somni. Una llibreria, bàsicament és això. El 90, quan vaig néixer jo, va tancar el meu pare la botiga de discos que ja tenia aquí. El mateix nom, el mateix puesto i un format pues, vinil. Bàsicament el que tinc aquí jo, i per lo que vull seguir apostant, és pel format en vinil. No? Ja es veu que està tornant i tot això, però bueno, veurem com va, sembla ser que sí. I llavors, pues, bueno, com tenia aquí una mica de mobiliari i quatre discos per aquí mig escampats i això, pues, vaig començar i aquí estem i de moment, pues, bueno, mos va prou bé, anem sobrevivint, cosa que molts de negocis hem vist experiència i més recursos que nosaltres, segurament no ho podem dir, no? Tindries que tenir una mica de sort en aquest sentit. El producte d'aquí, de les Terres de l'Ebre, era una cosa que sempre ha estat i que sempre estarà. I va ser així, va ser que vam dir, pues, venga, animem-nos i fem coses de la terra i fem coses d'aquí i vam dir, pues, venga, va, això, producte de la terra, aquí vam començar. Després ja vam començar a decidir pues, com ho podríem fer, com podíem englobar-ho tot per ser un projecte bonic. I, bueno, i al final vam dir, pues, que millor que fer una caixa en tots els productes de proximitat que tinguéssim per les Terres de l'Ebre. De cop, asseure'm, mirar-ho i dir, Helena, estàs a una llibreria? No, és un passatemps, no és una pel·lícula que m'he muntat, he fet una llibreria i és un negoci i funciona dintre de com estan les coses. I bueno, els primers dies són d'aprendre, bueno, i els primers anys són d'aprendre. Però la sensació global era de molt agraïment, perquè venia molta gent a valorar-ho i a dir-nos que érem uns valents i a comprar llibres. Hem anat nosaltres pues, una mica a obrir camí, no? En aquest sentit. Ni hem tingut mai negoci, ni hem sigut mai autònoms, ni res. I mon pare fa 30 anys que va tancar la botiga, clar, en 30 anys les coses han canviat moltíssim, ni internet, el tema dels proveïdors i això és molt diferent. Després te trobes en que, clar, estàs emprenent algo que potser se veu de fora petit, però que porta moltes despeses, porta moltes gestions i que vas caminant una mica
i tot i que és un procés bastant apassionant i que no dona lloc a avorriment, sí que és cert que és difícil. És difícil i t'ho has de dependre tot tu. És que no n'hi ha cap botiga tampoc aquí. N'hi havia, o sigui, llibreria en estat, en format, només llibreria com la que té Elena, no n'hi havien de fa temps. I tenda de discos, pues menos. És algo que és del Pleistoceno, no? Però aquí estem, mira, qui ho anava a dir. D'aquí és més trucada, sí que hem tingut molta clientela, l'únic que aquí pues, la gent coneix molt el producte i és molt accessible al producte, i la gent d'aquí, pues, bueno, pues, sí que hem tingut ventes, està clar que hem tingut ventes, però el producte és més accessible per a la gent. Sí que hem notat que la pàgina web hem venut molt a Barcelona, moltíssim. És el mercat que hem tingut més ampli ara mateix. Estem molt contents, la rebuda de la gent ha sigut idònia, és que no podem demanar més. Havia sentit i parlant com certa desesperança cap a aquest projecte, una miqueta, no? Com, ostres, és una causa perduda, una llibreria, és una idea romàntica, allau. Doncs no, hi ha molta gent que li agrada venir aquí i fer cultura. I m'estic trobant amb tota aquesta gent i això és el més bonic. Però el balanç és molt bo. Primer que tot, cada vegada tinc més discos a casa. La meva col·lecció cada vegada és més gran, cosa que en això ja estic content. I la veritat és que contents perquè hem après molt i al final, bueno, sí que és cert que és una faena i té coses que no deixen de ser una mica rutinàries i avorrides. Sí, dubtes de com anirà, de com... Claro, el començament sempre és difícil i no saps com anirà, no saps com respondrà la gent, si agradarà el projecte, si no agradarà. Però bueno, una vegada fet i la gent, la gent ha estat molt, molt damunt, ha tingut molt ressò, les redes socials, ha tingut molt ressò en molts àmbits i realment hem estat molt contents. Vam inspirar en Àsia, concretament al Japó, en fer productes derivats de l'arròs. Vam començar el primer producte, que és el que quasi tothom ens coneix, és el sake, que és com un vi d'arròs, és a dir, sake en japonès vol dir vi, vol dir alcohol, i llavors hi ha molts tipus de sake. Tenim sakes que són com un vi d'arròs, que té 13 graus d'alcohol, sakes que és com una cervesa amb 4 graus d'alcohol, o sakes com un destilat de 30 graus. És a dir, clar, sake és més obert del que tothom es pensa. I arrel d'aprendre a fer sake, vam aprendre a fermentar l'arròs. I llavors tenim altres productes fermentats de l'arròs, com el miso, que tothom coneix la sopa miso, però al final això és una pasta, un condiment que tu utilitzes, és un saboritzant natural per les sopes, però també pots fer salses i de més. Els dos teníem les nostres feines. Jo vaig descobrir on vam presentar bé el Delta el 2008, o sigui, just quan començava a anar amb la Mary Chay, em va presentar molt bé el Delta i la cursera rossera, i jo vaig quedar però enamorat, o sigui, jo al·lucinava. Llavors, a partir d'aquí, al cap, ostres, que es podria fer això, es podria fer. I llavors vam començar a fer un estudi de quins eren els productes que podíem fer. I llavors, a la que vam descobrir el sake, vam veure que era algo que aquí no estava de moda, però que en altres llocs del món, o sigui, fora del Japó, Estats Units, estava el sake, s'estava posant molt de moda. I llavors vam veure que era un producte que valia la pena apostar. I llavors va ser des del 2008 fins al 2015, va ser molt gradual. Primer descobrir quin era el producte que volíem llançar i després, clar, jo el 2012 em vaig anar al Japó a aprendre a fer sake, perquè diguem que ningú, algú m'havia ensenyat, i llavors vaig anar al Japó, vaig anar a fer un projecte d'aprendre jo a fer sake i a veure si realment jo era capaç de poder fer sake amb el Delta. I llavors el projecte va néixer quan vaig tornar al Japó. Va dir, vaig tornar encantat del que era el sake. Vaig veure que teníem la capacitat de fer sake, i a part podíem fer sake amb arròs del Delta, que era per mi el més important, era el dubte que teníem, si realment amb l'arròs del Delta es podia fer sake. Va ser que sí, i a partir del 2012 va ser quan vam començar a planificar-ho. Bueno, és molt curiós, perquè clar, jo inicialment pensava, qui em comprarà seran els restaurants japonesos, no? Perquè bueno, és un producte japonès, encara que sigui fet aquí, i té sentit de que era
de que tenien que ser restaurants japonesos. Però, a part dels restaurants japonesos, qui em va comprar més, curiosament, va ser moltes agrobotigues, perquè era com un producte, va passar a ser el sake un producte local, i doncs totes botigues que aposten molt pel producte local, ecològic, sostenible, ens van recolzar moltíssim. I després també a restaurants gastronòmics. El Delta l'Ebre, el tenir una personalitat pròpia, ser parc natural, reserva la biosfera, bueno, creiem que era el lloc ideal per desenvolupar un producte derivat de l'arròs. És a dir, sí que ho podies plantejar, no? Podríem dir, està més a prop del consumidor, però creiem que al revés, que la nostra història tindria molt més sentit fer-la aquí i que qui volgués que ens vingués a visitar. Jo crec que moltíssim, perquè per això, per sèrie de valors de sostenibilitat, de medi ambient, i perquè diguem-ne que hi ha una certa tradició que no s'ha perdut, que en altres zones potser la tradició agrícola s'ha anat perdent, i llavors és un tema de, jo crec que més d'innovació, però la base existeix. Jo cada dia em desperto amb ganes de venir a treballar, i això és un regal, i més com estan les coses, com està tot, tenir un negoci propi. També amb la meva edat, amb els mitjans i com va tot, el balanç a nivell personal és boníssim, però boníssim. A nivell professional també és molt bo. A nivell professional és més la perspectiva que tinc que no pas el moment actual, perquè com ja hem dit, el moment actual és difícil per tothom, però la perspectiva és molt bona. Llavors el balanç és que això pot créixer i que va bé. Soc una mica privilegiat, no? Crec que és una molt bona feina. N'hi hauran que donaran més diners i n'hi hauran que te podran assegurar un salari final de mes, aquí no. Però bueno, esta mica de, si volem dir-li, estrès extra, te'l compensa en que, bueno, és el que m'agrada a mi, és que vinc en il·lusió i en ganes. I això, pues, de feines així jo no n'he tingut. I realment sí que jo vull fer un llamament a tota la gent emprenedora que d'aquí, que si es vol quedar aquí al territori, que ho faigui, que aposto pel seu projecte i que sigui la gent valenta, que si no va bé, doncs una altra cosa serà, però que sigui la gent valenta, que aquí podem tindre un futur, aquí a les Terres de l'Ebre podem tindre un futur, encara que no ho paregui, podem tindre futur. Si treballem i tot, podem tindre futur.